Ara, a Santa Bàrbara, tens més de 500 metres quadrats d'agrobotiga Agroplana, la teva agrobotiga a Santa Bàrbara. El govern català ha obert 9 línies noves d'ajuts en el marc de l'Estratègia Agroalimentària de Catalunya. Dotades amb 10 milions d'euros, aquestes subvencions van destinades als productors agroalimentaris amb l'objectiu d'impulsar els canvis marcats per la Generalitat en aquest sector. Per exemple, diagnosticar la petjada ambiental d'aquests productes, crear obradors compartits, lluitar contra el malbaratament dels aliments i garantir el relleu generacional. Ja us dic, l'objectiu d'aquestes línies és que impulsin a produir canvis, a que la gent faci aquesta transformació del sistema alimentari que volem. Volem un sistema alimentari en quatre grans dimensions. Volem que sigui un sistema alimentari sostenible, transformador i basat en la bioeconomia circular. Volem un sistema alimentari que sigui propi i arrelat al territori, volem un sistema alimentari que sigui just, equitatiu i cohesionat i, finalment, volem un sistema alimentari que sigui saludable i de confiança. Doncs bé, totes aquestes mesures van en aquest objectiu. Aquest divendres, el govern català ha presentat aquestes línies al sector ebrenc. Des del territori han destacat el paper que tenen les quatre comarques en la producció agroalimentària, sent la zona de Catalunya amb més varietat de conreus. Que a les Terres de l'Ebre ens fa especial il·lusió perquè tenim una grandíssima varietat de producció agrícola. Penso que som la zona de Catalunya en major producció agrícola diferenciada, no en volum, però sí diferenciada. Toquem des del tema de l'aqüicultura, toquem la pesca, toquem tot el tema de la vinya. Som els únics que tenim cítrics i bàsicament tenim tot l'arròs de Catalunya. Per tant, d'alguna manera, això ens ajuda, són unes línies molt específiques, molt pensades al petit productor, a l'elaborador, i que, per tant, ens ha de permetre aquella visió del productor petit que vol tirar endavant en la seva explotació o en el seu negoci agroalimentari, ens ha de permetre tirar-lo endavant. Aquestes línies d'ajut seran de caràcter anual i s'impulsaran fins al 2026.